Hola, bon dia. Benvinguts a la presentació de lo que ha sigut tot el treball que hem dut durant tot un últim any amb el projecte Els Noms de la Terra. Per nosaltres, per tot l'equip del Consell Regulador, ha estat un any complex, perquè hem adaptat tots els nous equipaments, hem adaptat els nous ordinadors, la nova trajectòria, per tant avui podem dir que ja tenim tot un projecte de traçabilitat vinculat amb tot un tema de feina al camp que ens permet garantir que tota la feina ja està molt ben documentada. És un moment en el que ens agrada portar els resultats de lo que ha sigut un esforç iniciat l'any 2019 en el qual es va aprovar tota la normativa que reflectia tota la feina que ja venien fent la majoria de cellers que són operatius a la DEOCU Priorat. Europa ens reclama que els llocs, les denominacions d'origen que tenim inquietuds, posem al damunt de la taula el que Europa interpreta com a unitats geogràfiques menors. En el Priorat, agafant aquesta filosofia europea i aquesta normativa europea, vam creure que cada vegada era més important identificar el nostre territori amb la situació on estaven ubicades les vinyes i que havíem de començar a posar als vins els noms del territori en el qual les vinyes estaven ubicades. Per nosaltres això no ha estat un treball excessivament fàcil, però alhora també us he de dir que no ha estat un treball excessivament difícil, perquè el Priorat, partint d'aquest espai, d'aquest indret on som ara, que és la Cartoixa d'Escaladei, que sempre ha fet de pal de paller de la identitat de la denominació d'origen, ens permet parlar i ens permet identificar cada un dels noms dels paratges en els quals hi tenim ubicades les vinyes de la DO. I aquest sentiment d'aproximació a lo que seria aquest pal de paller, que és la Cartoixa d'Escaladei, i aquesta pertinença a la DEOCU Priorat, també ens ha permès que durant molts anys aquests noms hagin estat vius, hagin estat molt utilitzats per tots els viticultors i viticultores que cada dia fan la seva feina d'anar a treballar als camps. Per tant, en resum, no és res més que posar en valor tot allò que la majoria de cellers ja feien, tot allò que la majoria dels pagesos de la zona ja feien, que és parlar del nom de la vinya i que els vins que surten d'aquestes vinyes portin aquests noms. Nosaltres el que hem fet ha sigut fer tot un recull per poder certificar i per poder posar en valor tota aquesta forma de funcionar del Priorat. Avui, un any després de tot aquest projecte iniciat l'any 2019, que no seria correcte dir que comença el 2019 perquè en el 2007 ja vam començar amb el primer vi de finca i havíem començat amb els primers vins de vila i que va ser l'embrió que ens va permetre, el 2019, tindre ja una experiència i una trajectòria al voltant de lo que era una voluntat ferma de posar i normativitzar tot el que seria el projecte Noms de la Terra. El 2019 l'únic que fem és ja tindre clar que treballem en 5 àmbits d'unitats geogràfiques menors. Serien els vins de vila, són les partides, són les vinyes classificades, les grans vinyes classificades i les velles vinyes. Això correspon a àmbits d'ubicació de les finques i correspon a un diferent procés a partir del qual s'obtenen els vins. I també vam posar en valor una menció, crec totalment important i imprescindible en el conjunt del Priorat, com era la figura del viticultor elaborador. En el conjunt global, tot el projecte queda identificat amb la participació de 51 cellers i amb la presència de 121 vins participants en tot el conjunt de l'escala. És normal, és evident, que la part més gran del projecte l'ocupen els vins de vila. Els vins de vila, o els vins provinents de les viles, són aquells que es fan en cada una de les 12 viles que la DO té identificat al territori. Es corresponen als 12 espais de territori adreçats a cada una de les viles, ja sigui Gratallops, Bellmunt, el Lloar, les dues Vilelles, Vilella Alta, Vilella Baixa, Escaladei, la Morera, Poboleda, Torroja, Porrera. Vàrem identificar 459 paratges. Aquests dos són territorials, igual que la DEOCU,
són espais territorials que només cal el fet de que els raïms siguin provinents de cada un d'aquests espais i que es compleixi la normativa d'acceptació, com seria la productivitat respecte a les vinyes i com seria la procedència del raïm. I en un segon pas hi ha el que serien les vinyes classificades i les grans vinyes classificades. Aquí ja anem amb un indret més particular, aquí ja anem a buscar una observació d'aquells vins que venen no tant del procés final del vi, sinó de la identitat que té el vi respecte a la terra del qual provenen els raïms. I per nosaltres això és fundamental. La clau és la vinya i, per tant, per això vam voler identificar les vinyes. Tenim en aquests moments 3 vinyes classificades que corresponen a 2 cellers i aquest any, fruit de tot aquest treball que hem dut durant tot el 2020, s'ha arribat ja a assolir 3 grans vinyes classificades. Les grans vinyes classificades no volen ser altra cosa que aquell punt culminant en el qual m'agradaria dir que totes les vinyes del Pirat tenen un dret a ser i tenen un espai sempre i quan hi hagi tot un treball, tot un rigor i tota una feina al darrere de bones pràctiques culturals al camp i d'una excel·lència en el moment de sortir als mercats i de ser present en el context internacional. Per nosaltres, tot aquest escalat que hi ha d'aquest conjunt d'unitats geogràfiques menors no és res més que posar a la llum, aflorar, quina és la realitat de la DOCU Priorat. No és res més que posar en valor tota aquesta feina que feu la majoria dels cellers de la DOCU Priorat, però sobretot la feina que fan els viticultors de la DOCU Priorat. Aquella gent que la majoria d'ells, i venint d'un recorregut molt llarg i antic, han mantingut viu el cultiu de la vinya i ara es veuen recompensats pel fet de tindre una oportunitat al món de ser coneguts. Per nosaltres, per la DOCU Priorat, pels seus vins, pels seus cellers, pels seus viticultors, això és no un final. Això només és un dir, hi som i hi som presents per ser en un lloc molt alt. La cartoixa vol escenificar això i, per tant, tot el recorregut de tot el treball que afecta a tot el conjunt de la viticultura i a tota l'elaboració del Priorat no vol res més que sigui el Consell Regulador qui certifiqui, qui doni fe de la bona feina feta per tot aquest col·lectiu. Si em permeteu, i tornant amb aquest món de les grans vinyes classificades i amb aquests 3 cellers que formen part ara d'aquest reconeixement, convido a que l'Albert, del celler Batllac, convido a que el Valentí, de Masdoix, i l'Àlvaro, del celler Álvaro Palacios, siguin qui realment ens presentin les seves vinyes i ens parlin de les seves singularitats. Bon dia, soc l'Albert Costa, del celler Batllac, propietari i enòleg. Estem aquí al Mas de la Rosa. El Mas de la Rosa acaba de ser certificat com a gran vinya classificada i per nosaltres és un orgull estar en la punta més alta de la piràmide dels noms de la terra de la DOCU Priorat. No només perquè creiem que la fruita que ens surt d'aquí, el raïm que ens surt d'aquí, s'ho mereix, sinó perquè també creiem que s'ho mereixen els valors i l'esforç que hi ha darrere d'aquesta vinya plantada entre 1910 i 1930. Primer, parlant amb temes més tècnics del que fa a la vinya, per nosaltres és una vinya molt especial perquè està a 550 metres d'altura, perquè té una pendent de gairebé 60 o 70% en els llocs amb més pendent i també perquè majoritàriament és carinyana, exposada a soters. Tot això fa que aquesta vinya sigui molt especial pel raïm que n'aconseguim i pensar que és una vinya del voltant de 3 hectàrees, plantada per 2 famílies, per Cala Portala i Cala Remogosa, que la van plantar conjuntament, i amb aquesta vinya de 3 hectàrees tenim al voltant de 15.000 plantes, de les quals en produïm al voltant de 2.000 quilograms als anys més productius. Per tant, en traiem de cada planta al voltant de 150 a 200 grams de raïm, poc raïm, però de molta qualitat i que fan que el vi que aconseguim sigui de màxima qualitat.
de Rosa, la vinya que tinc al darrere és una vinya que treballem de manera ecològica, sense herbicides ni pesticides, amb una mula llaurant cada any, i una cosa molt especial d'aquesta vinya també és el seu sòl. El terra que tenim aquí és un terra de licorella, una licorella molt blavosa, que també va ser el que el meu pare i Lluís van decidir que fos el color corporatiu del celler, d'aquesta licorella blava. I d'aquí en surten cada any al voltant d'entre 700 i 1.000 ampolles l'any. Aquest any, el 2019, que és el primer any que sortim com a gran vinya classificada, al Mas del Rosa n'hem produït al voltant de 1.200 ampolles. És una vinya que n'estem aprenent d'ella cada any que passa n'aprenem una mica més, i cada any que passa intento mostrar tot el raïm que en surt d'ella es reflecteixi a l'ampolla. En temes sentimentals també és una vinya molt important per nosaltres, perquè és una vinya que van plantar 2 famílies, i d'aquestes 2 famílies, 2 dones les van treballar durant molts anys, sobretot els anys en els quals es pagava molt poc pel raïm que en sortia. I per posar en valor aquestes famílies, a les etiquetes de les ampolles en sortiran el seu nom, no només el nom de les famílies, sinó també de les dones que les van treballar, la Matilde i la Carmen. Posar en valor això és molt important, perquè posa en valor el territori i la gent que l'ha treballat. Aquestes dones eren dones que venien cada dia a peu, es feien gairebé uns 10 quilòmetres cada dia des del poble fins a la vinya, treballant la vinya, i després tornaven a casa seu esperant que els seus marits tornessin de casa. I això també va molt lligat en el projecte social que tenim des del celler Batllac. Des que el meu pare i en Lluís Llach van començar el celler, sempre hem tingut una afinitat o una finalitat social dins del celler que fa que posem en valor la gent que les ha treballat, la gent que les ha cuidat i el territori que ens envolta. Doncs ara ens posem a tastar el vi del Mas de la Rosa, de la vinya on hem estat. Quan vam decidir on fer el tast del Mas de la Rosa, vaig decidir que el millor lloc seria a la terrassa de la Final, al mig del poble. El projecte Batllac va ser fundat per 2 persones, un era el meu pare, Enric Costa, i l'altre és en Lluís Llach, que encara segueix sent el meu soci. Ells van fundar el celler al mig del poble, sobretot per un afany social d'ajudar el poble en el moment, a principis dels anys 90, en què sortíem de 2 crisis, ja veníem de la crisi de la fil·loxera, però després hi havia la crisi de l'avellana, i ells 2 van decidir fundar el celler al mig del poble per recuperar patrimoni del poble, però també perquè els treballadors fossin del poble i perquè la gent que ens vingués a visitar vingués al mig del poble de Porrera. Per això el millor lloc que jo vaig pensar per fer el tast del vi del Mas de la Rosa era a la terrassa de la Final. La Final és l'edifici on fermentem i embotellem els nostres vins, i ara estem a la terrassa i jo em sentia molt bé abraçat darrere pel poble de Porrera, que és on ara he fet les arrels i que m'estimo molt. És un vi que jo encara estic aprenent. Sempre he pensat que de les vinyes que tenim al llarg dels anys n'aprenem i aprenem el que ens pot donar, els fruits que ens poden arribar a donar, i també crec que els enòlegs que treballem als cellers, si treballem amb aquestes vinyes tan bones com crec que és Mas de la Rosa, doncs la nostra feina és bastant fàcil, perquè la qualitat ja la tinc a la vinya. En aquest cas, com us hem explicat abans, el Mas de la Rosa és una vinya 100% carinyena, pot haver-hi un 2 o un 3% de garnatge, però és majoritàriament carinyena, plantada entre el 1930 i el 1910, i és el que tenim a dins les ampolles. Aquesta carinyena de Porrera, de pensar que estem a Porrera. Entre Porrera i Poboleda som els pobles que estan més a prop del mar, per tant els pobles que treballem molta més carinyena que no pas garnatge.
en aquest cas Mas de la Rosa és 100% carinyena d'aquesta vinya, i al ser una vinya alta, uns 550 metres i 600 metres d'altitud, fa que els vins siguin, el vi que en surt sigui molt especial, no? Perquè aconseguim un vi corpulent, no? amb boca, però que a la vegada és fresc degut a l'acidesa que li dona l'altitud de la vinya. En aquest cas, el que vull fer és que la gent que tasta el vi del Mas de la Rosa el transporti directament en aquella vinya. Per tant, vull demostrar en un vi, si es pot, la duresa de treballar aquesta vinya, però també l'elegància i la tradició del Priorat, no? En aquest cas, el Mas de la Rosa el collim el raïm el collim entre finals d'octubre. Amb el canvi climàtic hem anat avançant la collita, però normalment és finals d'octubre. Després entra tot al celler, es fermenta de manera espontània en barriques de 300 litres obertes de roure francès, i després el vi passa entre 12 i 14 mesos en barrica de roure francès de tercer o de segon ús, no? Després el vi és el que aconseguim, el Mas de la Rosa. També és un vi que només fem amb les anyades més bones, per tant hi ha anyades que s'ha descartat fer-lo i hi ha anyades que sí que s'ha fet. El Mas de la Rosa, en nas, el que ens dona la carinyena sobretot és aquests aromes de confitura, de marmelada, de gerds, però a la vegada també ens dona molts aromes de totes les flors mediterrànies que tenim al voltant de la vinya, no? Com el fonoll, el cap d'ase, etc. No? Després, en boca és una mica el que us deia abans, no? D'intentar ser un vi que et dura en boca, però que a la vegada té aquesta acidesa que fa que sigui fresc i molt elegant, no? I això és la importància d'aquest vi, no? Un vi amb 15 graus i mig, doncs que almenys tingui aquesta acidesa que el faci elegant en boca i que almenys entri fresc, no? I això és el que vull demostrar en aquest vi, no? El que vull mostrar és la vinya en si, no? El territori i que tenim la sort de poder-lo treballar. Bon dia, soc en Valentí, de Masdoix, i estic aquí avui per presentar-vos la nostra finca Tossal d'en Bou, gran vinya classificada. És d'aquesta vinya d'on obtenim les carinyenes amb les que elaborem el nostre vi 1902 Tossal d'en Bou. Què és el que fa tan especial aquest espai? D'una banda, la seva localització. Tossal d'en Bou està a la part nord de Poboleda, està a la part alta del riu Siurana i fa frontera amb el barranc de les Foreses, també amb el municipi de la Morera del Montsant. I és en aquesta vessant orientada a sud-oest on, després de la filoxera, va ser una de les primeres vinyes que es van replantar amb carinyenes i garnatges. És bàsicament una finca on el 85% dels raïms són carinyenes i seguint el que era en aquell moment establert, les garnatges estaven barrejades entre les carinyenes al mateix temps que altres raïms també de raïms blancs. Aquesta és una finca que està a 450 metres d'alçada de mitja, el seu punt més alt és quasi bé de 520 metres i bordeja després amb la carretera per la part de baix, que deu estar al voltant d'uns 390. Aquesta ubicació, diguem-ne d'alçada, en vessant sud-oest, ve acompanyada pel fet d'estar a la part alta del riu Siurana, la part més fresca. I conforme parlem llavors d'aquesta ubicació, passem a un dels elements més importants, és la part més frescal de Poboleda. Pel que fa referència al sòl, continuem, i és evident, mantenint la singularitat del sòl. La totalitat d'aquesta finca són licorelles del Paleozoic. Això vol dir licorelles de fa d'entre 320 i 340 milions d'anys. Un terra sotmès a grans pressions que ha transformat
i els ha convertit en aquestes pissarres. Se'n diuen també pissarres greixoses, o també se la coneix comunament com a saldó. Aquesta és una roca molt pobra, amb molt poca matèria orgànica, amb molt poca capacitat d'alimentar la planta. Llavors, quan nosaltres plantem aquí, les arrels han de fer un gran esforç per anar, diguem-ne, a través de les fissures d'aquesta licorella per trobar algun tipus d'alimentació, algun tipus d'humitat que ens alimenti aquesta planta. Des del punt de vista del propi terra, és un sòl molt pobre. Des del punt de vista climatològic en aquest espai, estem parlant que el Priorat seria un sistema mediterrà interior. Què vol dir això? Que en el nostre espai, fàcil un 15 d'agost a les 3 del migdia en aquesta vinya podem arribar quasi als 40 graus, mentre que a les 3 de la nit d'aquell mateix dia la temperatura pot baixar fins als 18-19 graus. Què vol dir això? Un gran diferencial de temperatura que fa que el procés de maduració en aquest espai sigui molt lent. Sigui lent, facilitant una bona creació d'estructura de la planta, com al mateix temps preservant l'acidesa d'aquest raïm, d'aquesta garinyena tan fresca i delicada que està plantada aquí. Les vinyes aquí plantades es van plantar després de la filoxera, de les primeres vinyes plantades a Poboleda, per una sola família que després, durant els anys, va anar buscant les millors localitzacions en aquest tossal d'en Bou i que després, per raons d'herència, va anar repartint i que a Masdoix, des de l'any 2000, hem anat agrupant de nou, aconseguint no només poder entrar als raïms des d'aquella data, sinó també la propietat de la mateixa. És d'aquest espai on aquestes vinyes plantades ara fa tants anys, ens estan donant rendiments que poden estar al voltant dels 250 grams de raïms per cep. Estem parlant de rendiments de 900, entre 900 i 1.000 quilos per hectàrea, que estem parlant, evidentment, de rendiments molt baixos. Des del punt de vista de la pluviometria, aquest espai és també especial, perquè el fet d'estar al costat mateix del riu Siurana, a la part més fresca i molt a prop de les muntanyes de Prades, fa que en aquest espai tinguem una pluviometria una miqueta més elevada. Coses que, conjuntament amb aquest vent també més fresc, aquesta temperatura més baixa i aquesta pluviometria, fan d'aquest espai, aquesta Poboleda la Frescal, on puguem obtenir aquestes carinyenes més tardanes, tan fresques i tan elegants. Una vinya certificada, des del punt de vista ecològic, on la treballem únic i exclusivament en productes naturals i on, evidentment, s'ha de treballar tot a mà. Estem llaurant amb animal i estem treballant, diguem-ne, amb el nostre equip, la vinya des de la primavera fins a la seva verema. És aquesta vinya una vinya que a més ha estat treballada des de principis del segle XX. I per nosaltres ens sentim guardians, ens sentim receptors d'haver tingut la possibilitat d'heredar aquesta vinya treballada des d'aquell moment i que avui ens dona aquests raïms tan especials amb els que després elaborem aquest vi d'aquesta carinyena centenària. En 1902, Tossal d'en Bou, gran vinya classificada. Les carinyenes de Tossal d'en Bou normalment comencem la verema a finals de la primera setmana d'octubre. Una verema tardana, amb una part frescal, com hem vist abans. Recollim el raïm amb caixes de 15 quilos, fent ja una primera selecció del raïm a la mateixa vinya, i arribem al celler on passa normalment per la càmera frigorífica per assolir uns 5-6 graus de temperatura. Des d'aquí l'entrem a la sala d'entrada de raïm, on passa per la segona selecció abans d'entrar a la desrapadora. Sortint els raïms de la desrapadora, hi ha una tercera taula de selecció, vibrant, que separa els petits grans fent-los caure i acaben passant els grans a una cinta on un equip de 3-4 persones selecciona raïm a raïm tots aquells que no són perfectes, que estan sobremadurats, que tenen un pul verd, és a dir, tots aquells que no entraran directament a la nostra tina. Sortint d'aquesta taula, passen per una trepitjadora i el raïm entra directament a la tina de fermentació. Fermentació al voltant dels 24 graus, amb maceració depenent de la qualitat de les pells, i després el vi l'entrem en bota nova, de primer ús,
al voltant de 14 mesos, de roure francès. I és a la primavera del segon any on preparem el cupatge i embotellem el vi. Està normalment 2 anys en el celler abans de sortir al mercat. Color fosc de capa, és el que li dona la pell d'aquesta carinyena tan i tan vella, vi negre. Amb nas, austeritat, mineral. La licorella. La carinyena ens transporta en aquesta licorella. La carinyena creix la seva arrel en aquesta licorella. Especiat, ens apareixeran notes florals, de violetes. I fruites, però seran fruites negres, petites, fruites de bosc. I el nas, el vi es anirà obrint. La carinyena té un punt reductiu i amb el temps ens anirà donant més i més aromes. En boca és la fluïdesa del vi el que realment ens crida l'atenció. La combinació de delicadesa, frescor i concentració. Un pas sedós, un pas lleuger. Un vi llarg. Notem la concentració, però el vi no ens pesa en boca. El vi és pura verticalitat. El vi el sentim. Sentim com el vi ens activa. És un vi que ens mou aquesta ànima que tenim. Llarg. Un vi llarg. Un vi que demana la nostra atenció. Un vi que demana que hi estem atents. Un vi que ens demana que sapiguem escoltar l'austeritat del nostre espai. Un vi que ens transporta en aquest espai auster, en aquest espai on només la vinya ens pot donar fruits que surten d'aquest sòl de licorella. 1902, Tossal d'en Bou, gran vinya classificada. Hola, soy Álvaro Palacios. Me encuentro en el viñedo de la Ermita, en el municipio de Gratallops, aquí en el corazón del Priorat. Estamos en un viñedo que, bueno, es pequeño pero majestuoso, mágico. De él fluye un vino sin precedentes. Yo la denomino a esta viña como si fuera un pequeño iceberg dentro de aquí, en el corazón del Priorat. Y esto lo digo por sus componentes, ¿no? Su material es frío, esencialmente de aluminio, que diríamos que su unidad térmica es lenta y preserva mucho el frío del invierno. Luego también está su altitud, pero sobre todo su exposición al norte, mirando al Montsant, y también al este. Es la típica ubaga que se dice en catalán, que se dice en la región, una umbría protegida de la insolación diaria, o sea, está en sombra prácticamente todo el día, y además que recibe los vientos húmedos, la garbinada del mar. Por otro lado, es como un patrimonio histórico, un tesoro histórico inalterado en el tiempo. Son viñedos que los han cultivado familias durante siglos y siglos y se sigue cultivando como era, en la forma de vaso, en la misma densidad de plantación, cultivado con caballerías porque la orografía así lo exige, y además preservando esas variedades autóctonas, en este caso de la Ermita, mayoritariamente de garnacha, con un poco de cariñena y un poco de variedades blancas históricas de la región. Otro factor relevante es la edad del viñedo. Parte de ella, muy poca, se plantó en 1910. La mayoría del viñedo se plantó en una fecha emblemática, que fue el fin de la Guerra Civil, en 1939. La familia Maimí replantó la viña en el 39, la cual hoy en día se compone de 1 hectárea 45. La producción, por lo tanto, no es muy alta. El máximo de producción de botellas que puede ofrecer esta viña es de 3.000 botellas, pero la mayoría de los años, debido al capricho de la garnacha, que de hecho es una variedad
sensible a los rendimientos por diferentes motivos, su memoria, su dificultad en el momento de la floración, pues la mayoría de las veces produce la mitad de 3.000 botellas, entre 1.000 y 3.000 botellas sería la producción. Por otro lado, en ella hay una magia, hay algo especial que es por el qué, es por lo cual se embotella aparte, ¿no? Porque realmente fluye de ella un vino sublime, ¿no? de una dimensión indescriptible. Dentro de la donación que ha hecho la DOC Priorat, la Ermita 2017 alcanzó la cúspide de la clasificación, como gran viña clasificada. Al final son muestras escasas de talento natural e histórico, ¿no? Es uno de esos lugares donde el capricho de la naturaleza se junta en aspectos diferentes y de él emerge esta maravilla única. Pues con transparencia y humildad estamos recuperando lo que un día fue, estamos recuperando el talento histórico y natural de un lugar único, ¿no? Estamos respetando el origen más concreto, estamos llamando al vino por su nombre, ¿no? La Ermita, el paraje de la Ermita. Y aquí lo tenemos, ¿no? En este caso la cosecha 2019, que en el fondo es un estallido de antigua sabiduría, de una tradición histórica que al final lo convierte en una pieza única. Presenta con este aspecto de color rubí, abierto, radiante, vivo, ya en la boca, en la nariz y en la boca la textura, los aromas, su complejidad llena de matices también, de frutos rojos, las cerezas, las grosellas, todo rodeado siempre de la acidez cítrica que otorga aromas de naranja, piel de pomelo, dependiendo de la añada, cubriendo y dándole vivacidad a esas frutas rojas características de la uva garnacha, que en esta región y que en esta viña adquieren una energía y una dimensión casi superdotada y a la vez contenida por el equilibrio que le da el suelo, que le da el mar, que le da un entorno vitícola histórico. La pureza, la transparencia, el aroma del campo, el aroma natural, casi el sonido de la naturaleza en la copa. Y en la boca también esa pulcritud, eso algo tan puro, tan único, tan genuino, tan singular, envuelto de esos sabores de frutos que da la uva y a la vez los sabores telúricos, los sabores del suelo, de la luz del sol, de las plantas que lo rodean, de todo el entorno natural que rodea el viñedo, sobre todo una zona como esta con tanta biodiversidad en combinación de viña con sotobosque, el aroma del romero, de las plantas mediterráneas, de las flores en primavera, una belleza. Es algo indescriptible, trato de explicarlo lo mejor que puedo y esto es al final una joya inimitable. Esto es un gran viña clasificada y esto es la Ermita. Salud. Ha arribat l'hora ja de despedir-nos des de la Cartoixa, des de la DOC Priorat. Esperem que tot el que us han presentat hagi servit per il·lustrar molt més el que és el projecte Els Noms de la Terra i només desitjar-vos que en un futur immediat, en un futur no massa llunyà, ens puguem retrobar i puguem compartir aquests vins a les vostres taules familiars, a les vostres trobades d'amics, compartir-les aquí als cellers del Priorat i, per què no, un dia poder compartir els vins aquí a la Cartoixa, com estàvem acostumats a fer. Per tant, que tinguem força salut i que puguem gaudir durant molts anys de molts bons vins. Gràcies.